Bé, bona tarda. Benvinguts en aquesta activitat d'avui, un petit concert i després una jam session i doncs entremig un berenar així de germanor. Espero que passeu bona tarda i tenim aquí doncs, el taller d'orquestra del dimecres, el taller d'orquestra A, que són tres petits grups que quan ens ajuntem doncs, són molts. Començarem amb el grup que porta la Meritxell i doncs, ells interpretaran una cançó que es diu La Pilota. Thank you.
i ara farem una cançó de Jutz que es diu El submarí. Interpretarem La Llorona, després Sol Bossa Nova,
i després Missió Impossible. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bé, i fins aquí. Moltes gràcies per venir a la xarxa. Gràcies.